No són capaces de matar gallines, però són capaces de menjar gallines. Els diners fan olor de pobre i fan olor de la roba del seu cos. Aquella roba que després de la pluja es va eixugar sobre el cos perquè no tenien una altra. Els diners fan olor de pobre i fa olor la roba que després de la suor no fou rentada perquè no tenien una altra. Et guanyaràs el pa amb la suor del teu rostre. Aquest era el càstig nostre. I no amb la suor dels altres et guanyaràs el pa. Oh mercaders del temple, oh constructors de les grans estàtues fofes i pesades, oh plens de devoció i de profit. Perdoneu-los, Senyor, que ells saben el